Educar innovadorament és el títol de la conferència amb la que Vilana acaba de donar la benvinguda al nou curs escolar. El que hem volgut transmetre són nous coneixements científics que ajuden els nens a viure de forma més intel·ligent, més plena, més lliure, a la vegada també que doncs, poden a, a, també ajudar i col·laborar a progressar a famílies i a, i a, i a educadors, a docents hi ha diversos elements bastant rellevants, des del poder de l'emoció, el poder de la comunicació, el poder també de, de l'actitud, però realment n'hi ha un que és del que parteixen eh, uh, possiblement els altres, que és com funciona el nostre cervell. El fet de saber com funciona el nostre cervell ens permet doncs, uh, uh, aplicar a certes eines, certs recursos que acaben en això, en, en optimitzant, optimitzant rendiments i al fi i al cap també fa la qualitat de vida més plena i sostinguda de tots. Durant l'acte també ha intervingut l'alcalde Carles Ruiz i ha destacat la importància de desenvolupar projectes contra el fracàs escolar s'ha intentat transmetre aquest missatge d'il·lusió, de, de, d'encoratjar el, el centres a continuar eh, amb, amb l'estratègia de millora de l'èxit escolar de Viladecans, que com hem dit està tenint resultats, eh, estem veient any rere any com les dades de, dels resultats de secundari estan millorant substancialment i que això suposa, evidentment, és fruit del treball que s'ha fet als centres educatius i de col·laboració que estem tenint, tenint entre tots i que afortunadament durant l'any doncs, tenim moltes trobades on, en, on estem tant a nivell a nivell de centres on tota la comunitat educativa està treballant per la millora de l'èxit a Viladecans. El nou curs arrenca amb 13.000 alumnes i estrena tres nous grups d'ESO. Pel que fa a projectes, es posarà en marxa un nou programa de talent emprenedor a secundària i s'ampliaran els programes de cultura emprenedora a l'escola i de l'AMPA 2.0.